Pep, com anam? Avui hem vengut fins a sort de Can Llisa. He de venir ajudant en Pau, que m'ha dit que necessita un cop de mà. Així que si veniu amb jo, anirem a replegar calçots. Au, vinga, anem! Bon dia! Bon dia! Ja te veig enfeinat, eh? Hombre, aquí hi ha molt de trull. No perds calada? No, no hem de perdre calada, que si no se mos tira el dia damunt. Sí, eh? Bé, què he de fer jo? Ei, doi, si les vols anar espolsant i poant allà dins d'aquella caixa... A veure, doi. Bé, amb això dels teus sots. Espolsadors així, eh? Sí, un pot ser terra llevada. La mateixa espol l'hem de separar. I ara ja comença el temps de menjar els calçots. Ara comença el temps de les calçotades. Ara anem. Jo m'agrada fer-ne qualcuna. Allò, m'haurà d'aprofitar. Te'n podrà dur qualcun si fa bona feina avui. Això és el que t'anava a demanar, perquè jo tinc un sopar i per mi n'hauré de dur un parell. Allò. Però tot depèn de la feina que faré. Ets de bon puesto. Sí. Vam, i això dels calçots a Mallorca. Els calçots a Mallorca, per mi, gairebé ets l'únic que em fa. En ecològic jo crec que són l'únic, no en sé d'altre que en sembri. I vaig començar fa 4 anys, no en sembrava tants, però això han anat agafant popularitat i la gent s'ha animat a fer calçotades. S'anima i se veu que li agrada. I en més de tenda torrades i tot això, doncs hem anat sembrant per la demanda que tenim. I ara, Manuel, i quant de tens de sembrats? Aquí van sembrar d'haver 2.000 quilos de ceba. I solen sortir uns 3.500, 4.000 manats. I manats són de... De 25, sempre. 25. 25 calçots per manat. Bé, i aquests calçots tenen qualque secreta per fer-se bons, o no? Bueno, tenen els seus trucos. Penso que aquest cultiu varen començar a sembrar-lo a final d'agost, després de Sant Bartomeu. I clar, ara ja hi ha terra trecada. Que normalment la ceba, pues va... el que és en el baix, en el baix del solc, m'entens? Sí. I comença a néixer un poc i en sota tot li anem atracant la terra a poc a poc, no els pot tapar del tot perquè si no se podreix anar davall. Vull dir, una cosa que ha d'anar un poc en compte. I aigües de pluja o dones regues? De pluja no ho sé jo, Miquel, enguany. De pluja enguany no basta per res. Està molt malament. Està molt malament. Vaig fer un invento, un extractor. Sí. Vaig posar un braç en el costat en 5 boquilles amb una cuba de 1.000 litres i si mateix regam l'altre tot baixant per aquí, regant fins aquí, després pujant per l'altre i regant l'altre tros. I vas donant aigua així com pots. Poca, no ha de bastar molta. Ha de bastar més humitat quan el sembrava en el principi dins el gos, perquè el gos és molt sec. Perquè ell pugui tirar rel. I ella comença a treure rel i mos comença a arrencar. Però com vol que està en fondos. Sí. De saber ja va de tot. S'enterren fins aquí, quasi. Claro, i ara tornarem a pegar una altra calçada i fins anant cuint i calçant. El bo de calçar l'or és que la terra te queda... te queda trigo. Exacte. I fa més bon treure'n l'os. Hey. Si te queda molt tancada, te'n pot ser de rolla, ell. Claro. Però veig que ara, per exemple, aquí, ara ja no tenen humitat, però no, tampoc és excessiva. No, no és excessiva, no és excessiva. No és una cosa que diguessis... Podria ploure un poc més. Hey, però en sol temps... Se fan bons, mal o menys, aquests calçots. Sí que se fan bons. Jo, ara ja l'he deixat. Això sí. És una raó... No, no, és una raó perquè les deia. Veu que són més primats. Sí, són... M'entens? Aquest ara quan torni a passar... Això encara no són blancs, dins. Encara no són blancs i encara no són gruixats. Ho veus? Sí. Els castrets ara, són més gruixats, són la mida bona. A veure, aquest te'n pot dur la mida. I això és el que té també una cosa que té aquest cultiu, que no el pot rebassar tots. Sí. Ha d'anar triant, un pot d'aquí, un pot d'allà, un pot d'aquí... En el tractor no te'n pot posar reu. No te'n pot posar reu rebassant el tractor. No veuran aquí, que tots són més prims. Sí. Fa una tirada que ja no... Podem collant separant-se. Au, idoi. I me'n podem anar per avall. Me'n podem anar. Au, Miquel. Au, vinga. I d'oi, això és un cultiu
De 3 mesos, quasi, quasi, o no? De 3 mesos de cuida. Sí. Això penso que ho van sembrar, aquest primer se van sembrar 24 d'agost, aquest final d'agost i aquell d'haver dia 10 de setembre. No pot sembrar més tard perquè si no després te venen més tard del març. I el problema que això t'espiga i te fa la llavor i són els que sembrarem, vull dir, que farem el planter del 26. Dos anys, doi. Dos anys. El planter des que sembrarem l'any que ve ja el tenim fet. Ja el tenim fet, ara arranca. Ja comença a néixer, vol dir? Ja comença a néixer. I doi. Ja heu parell de manats? Sí, els podrem fer manats. Bo, el primer que hem de fer és fer-los un poc nets, sí. Tota aquesta fuga seca, perquè els ulls també mengen, no? Això ho tirem en terra, eh? Això ho tirem en terra, després crenarem. Bo, i vaig separant, que quedin sueltos i que faci bon compte. Mam, i jo aquí tinc un dilema molt gros, perquè hi ha gent que té les arrels, hi ha gent que quan les fa no hi té les arrels. Tu què fas? Jo, lo seu és no tenir-les. T'explicaré un per què. I tot dona gust. Tot dona gust. Un, dos, que quan tu tens el calçó fet, que es tires per avall, veus que se pela allà. Sí. Li lleves el socorrat i aquí pitges fort, així. I ell fa un... Tu mira això. Veus, fa així? Top. I te queda net. Sí. Si no, què te passa? Que això també se crema i t'ho menges. I t'ho menges. Que tot és bo, o sigui. Bon dia. I què feu? No res, fem un parell de manats. Hola. Com estàs? Molt bé. Us he d'ajudar? Sí, pot quedar tu si un cara aquí fent manats amb en Miquel molt i bé. Jo m'aniré a rebessar-ne un parell més de caixons que si no, no acabarem avui. Ah, oi, do. Vinga, fins després. Muy bien. Bé, i que també fas de pagesa? Sí. Amb ell? Amb ell, amb ell. Com és això, la competència, parella, feina... Pues... Perquè deveu estar tot el dia, però deveu estirar dels cabells. No. No. La veritat és que va molt bé, perquè com que la finca és molt grossa i hi ha moltes feines, ell està a una part i jo estic a l'altra. I molt bé, més bé. Molt bona, sí. Monada. A vegades el cerquí no el trob. He de començar a pegar vels per tot. Però sí, està molt bé, està molt bé. I normalment, què te n'ocupes? Què te n'ocupes de dins la finca? Jo m'encarrec de fer planter, de recollir un poc, de preparar mercats. Bé, jo crec que ja poden començar a fer manats, o no? Sí, ja poden començar a comptar. Ah, vidoi. Tu en fas una i jo faig una altra. Sí, ho fem. Ah, més o menys, com les col·loques? Mira, més o mango han de tenir la mateixa mida. Si n'hi ha qualcun de petit, es descarte. Ah, vale. Aquesta és per cas nostra. Ara això, si tots no són descarte, idoi. No. Més o mango així, veus? Qualcun més gruixà, qualcun més prim. I aquests són per les nostres calçotades, com el menjar més primolls. Bé, això de fora vila, que te ve gràcies a en Pau, la teva família també ja s'hi dedicava. Bé, jo, el meu predi Pep, sempre va estar molt arrelat a fora vila, sempre va viure fora vila i jo de petita pues, sempre he estat amb ell. Fue que me castigassin per anar amb ell en el tractor, perquè me poden anar a fer feines i jo passava un gustet. I m'ho ve d'ell i ho vaig deixar un poc de part i quan vaig conèixer en Pau, doncs pues, clar, vaig tornar... fora viu, això. Sí, m'ha tornat a néixer. Jo m'he dedicat a una cosa totalment diferent, però realment el que jo vull és estar aquí. Has de fora viu, t'ha d'agradar molt o sí. No t'agrada. I no venc a fer feina, saps? És... Vas a passar gust. Sí. És aquest el sentiment sí. Que tenc. I al final vaig dir, pues mira, si realment és el que vull fer, m'hi he de tirar de cap. Exacte. I m'hi he tirat. I també ajuda bastant si qualcú també t'ajuda a tirar-se... Clar, en Pau ja m'ho va donar el camí fet, la veritat, però no. Sí, molt bé, molt bé. Estic molt contenta i no m'ho empenedo de res. I això és l'important. També és que a vegades tinc un pat de mal d'esquena, però... Bé, però això són coses que passen. Claro, claro, això són una coses cosa que passen. Molt bé, t'ha quedat aquest manat, oi? Ja n'han fet dos. Molt bé. Bé, me contractes, te vendré a ajudar... Me paré bona idea. Avi, doi, però jo he de fer feina amb tu, amb en Pau no, eh? Molt bé. Avi, doi, així m'agrada. Au, ja tenim dos manades fets, nosaltres poden seguir, o no? Ja està, vengo. Ara que ja he agafat el ritme... Tot de corda. Au, vengo. Ja te vaig fent net i tu me pots les cordes. Ei.
bon equip.